Erill la Vall és un dels pobles que forma el terme municipal de la Vall de Boí, a l'Alta Ribagorça. Fins a l'any 1996 va pertànyer a un municipi de Barruera. Quan canvià el seu nom per l'actual, formava part del terme primigeni de la Barruera. El casal del senyor Erill va jugar un paper decisiu a la reconquesta de tota la Ribagorça, dominada pels senyors de Pallars. Erill la Vall i la Vall de Boí van ser venuts i bescanviats l'any 1064 als comtes de Pallars Sobirà, Artau I i la seva muller Llúcia, als comtes de Pallars Jussà, Ramon IV i la seva dona València, juntament amb el castell d'Erill i altres possessions. El poble de Boí apareix documentat a l'any 1079 amb el nom de Villa de Bogin. El poble i el seu castell han estat sempre dels principals de la vall, fins al punt de donar nom a tota la vall. El castell, que estava situat al costat de l'actual església, va desaparèixer durant la guerra dels albigesos, en el segle XIII. A l'any 1381 s'hi troben censats 12 focs, una seixantena de persones. A l'any 1842, poc abans de la seva incorporació amb altres municipis de Barruera, municipi que posteriorment canviaria de nom a l'actual de la Vall de Boí, la localitat tenia 14 cases i 54 habitants. Als afores de Boí es va trobar una altra església romànica dedicada a Sant Pere. El nom de la Vall de Boí procedeix de Vallis Bovium, Vall de les Becades.
Fins a l'any 806, el comte de Tolosa alliberà aquesta regió dels submissors dels musulmans i dels tributs que els havien de pagar. Més tard, la vall de Boí va ser donada al comtat de Pallars i la seva església depenia del diòcesi d'Urgell. A l'any 911 es va establir el bisbat de Roda, de vida efimera, en el qual estaven inclosos els comtats de Ribagorça i Pallars. Això va provocar conflicte amb l'església d'Urgell. A l'any 949 es va separar els comtats i el de Ribagorça va quedar pertanyent al bisbat de Roda de Ribagorça, mentre que els de Pallars tornaren al d'Urgell. Els conflictes de tota mena senyorials i eclesiàstics foren abundants fins al segle XII i al final es va assolir una certa estabilitat, fruit de les convenences signades entre comtes i bisbes.
Aquest és el camí que es portarà a dalt al llac de Sant Maurici. Comença tot serpentejant per una part de la riba del riu Escrita. Aquest riu és el que recull l'aigua que sobreeixida del llac de Sant Maurici, com també d'algun afluent que troba per el camí. Ja hem deixat el camí que voreja el riu. Ara estem gaudint de la meravella d'aquests prats amb aquests paisatges tan meravellosos. Tot seguit, en acabat aquests prats, començarà el camí de pujada cap a dalt. Aquest camí ja és d'un grau superior, ben segur que ens farà treure la llengua. Tal com us deia abans, aquí podeu veure que tenia raó. Podeu observar en aquestes imatges la duresa del camí, i només som al principi. El Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici és un espai natural protegit de l'Alt Pirineu. És un dels 14 parcs d'Espanya amb la categoria de Parc Nacional i l'únic que hi ha a Catalunya. Fou declarat Parc Nacional el 21 de novembre del 1955. Està situat a la part central de la serralada pirinenca,
entre les comarques de l'Alta Ribagorça, el Pallars Sobirà, la Vall d'Aran i el Pallars Jussà. El nucli central del parc està en els termes municipals de la Vall de Boí i Espot. Ja a l'any 1932, el Pla Macià va contemplar la creació d'un parc nacional de l'Alt Pirineu, però va ser en un decret del Ministeri d'Agricultura que fou declarat parc nacional el 21 d'octubre del 1955, segons la llei de parc natural del 1916. En aquest moment fou el 5è parc nacional d'Espanya i el segon dels Pirineus després d'Ordesa. Aquí podem gaudir d'una vista de la part frontal dels Encantats. Ja tenim al davant nostre el llac de Sant Maurici amb tota la serralada que l'envolta. En aquests moments, la naturalesa ens és generosa. Ens està mostrant tota la bellesa indescriptible dels Encantats a sobre del llac. A l'hora de retornar cap a baix, hem considerat de fer-ho a peu o en taxi. Per majoria, hem escollit taxi. Espot està situat al nord-est de la comarca, al llevant del Parc Nacional d'Aigüestortes i l'Estany de Sant Maurici, del qual és una de les entrades. Una part important d'aquest parc està dins del terme municipal d'Espot, sobretot un dels seus llocs més emblemàtics, els Encantats i l'Estany de Sant Maurici. Espot i tot el seu avall pertanyeren sempre a la Vall de Neu i, per tant, foren sempre del domini dels comtes de Pallars, fins al final de l'edat mitjana. Des de final del segle XV fins a la fi de l'antic règim, els nuclis que avui en dia composen un municipi pertanyeren als ducs de Cardona i els marquesos de Pallars. Espot apareix ja citat en documents que daten de l'any 839. Esterri de Neu és una vila i municipi de la comarca del Pallars Sobirà. Està situada al costat dret del riu Noguera Pallaresa, en el centre de la Vall de Neu. Tot i la ser una població gaire gran, no arriba als 1.000 habitants, exerceix veritablement de capital a la Vall de Neu. Si el castell de València de Neu constituïa el principal centre defensiu de la vall, a Esterri de Neu hi radicava el govern civil. La Casa de la Vall, situada en el lloc on actualment hi ha la rectoria, acollia el govern de la Vall de Neu, format per 6 braços d'acord en representació dels caps de casa de tota la vall, dels actuals termes municipals de l'Ala Neu, Espot, Esterri de Neu i la Guingueta de Neu. La Casa de la Vall fou cremada i destruïda a principi del segle XVII i en desaparegué quasi tota la documentació. Només s'ha conservat el llibre d'ordinacions. La menció documental més antiga d'Isil és a l'acte de consagració de la catedral d'Urgell, datada a l'any 839, però de cronologia molt discutida. També està documentat en una convivència de l'any 1064 entre els comtes Artau I i Ramon V, per la qual Isil passà al Pallars Sobirà. Isil fou un municipi independent fins a l'any 1970, data a la qual, juntament amb València de Neu, Son i Sorpe, crearen el municipi de la Neu.
L'any 1971, Isil i Alòs d'Isil es constituïren entitat local menor, que fou suprimida l'any 1992. Tanmateix, a l'any 1999, es tornà a constituir en entitat municipal descentralitzada amb el nom d'Isil i Alòs. Això és de Montseny, de Navarra. La història del castell i de la vila de Sort són indestriables en gran mesura. El castell no es troba documentat fins al segle XIII, però la vila apareix vinculada als comtes de Pallars ja des del segle X. L'any 1055, la comtessa de Masenda va fer donació de la vila a la canònica de Santa Maria de la Seu d'Urgell. Segons la tradició, el castell hi va néixer Sant Ot, bisbe d'Urgell, l'any 1065-1122. A l'any 1980, el comte Arnau Roger I de Pallars, vençut a l'alçament contra el rei, cedia Pero Gran diversos dominis, entre els quals hi havia Sort. L'origen del nom de Sort és d'antiga l'època romana i sembla que prové d'una llengua d'origen basc que es parlava a la zona de l'Alt Pallars i que té la seva arrel a la paraula suert, que vol dir pont. Aquest pont era el més important que creuava la Noguera Pallaresa. Putting him in third, the fourth place only by 10 points. So we're back to Sébastien Degré from France, currently sitting in third position, 220 points. That's what this difference is able to do. He goes dropping into feature. Oh yeah, Machu move into the feature. He's coming down to where this is and switch to make that still hard on the flashing. You have to and then you roll a real shade, beautiful one. And now, huge fantastic. You see him. The buzzer, just on the buzzer, we'll see if the judges count this last move. It's always really tricky to determine
This is not right. Oh, that is very important. There we go. And right for the third one, Donkey. Yep, he's not many falling to see this competition. And up for the loop. Not too much there. Oh, and this is a safe killer. Find the right foot, the offside instead of the left foot cross. And on the left feet, maybe instead go and another loop, another reach. Looking for the Phonics again, and the one loop over the back loop. Tricky move! Not enough rotation on this third, and there you look for the ball. I'm not sure if it's that to begin with. Oh, very nice ball! Very nice and straight. And we are in the place! Yeah! Oh, looking for the back loop. Really good work there. Again for the back loop, unfortunately. A little bit to the side. Winning C1. Nice, and move. Oh, that's conversion. Come on, what's the best there? Not a Frenchies. Up, Alice there. 28 seconds left. And let's go. Up. This is quite a long way to play one in the car with them. But with the C1. There's back in the wheelchair. 15 seconds, go. Looking for the nasty. Nice. Go for a loop. Oh, nice loop. Go for a side loop. Oh, there it is. Amazing work there. And 10 seconds. Is able to put 3 moves into 10 seconds. That's really impressive.